Dissabte 20 de maig es va celebrar el 25è aniversari de l'Aula Cultural d'Arenys de Munt amb un acte d'homenatge a Enric Camón, mestre i polític, i qui va iniciar a impulsar l'aula quan va ser regidor de Cultura. A partir d'ara, l'Aula Cultural passa a anomenar-se Aula de Formació d'Adults Enric Camón. Avui culminem un cicle de 25 anys i esperem que amb la projecció que li hem donat aquests darrers anys l'aula d'adults creixi encara més del que és ara. L'acte va començar a la masia de Can Borrell, que estava plena de gom a gom. Hi van assistir veïns i veïnes del poble, familiars de l'Enric Camón i molts alumnes i professors actuals i antics de l'aula. Josep Lluís Rodríguez, director de l'Aula d'Adults, va ser l'encarregat de presentar l'acte on hi van parlar l'Eladio Temiño, professor de l'Institut Tres Turons, l'exalcalde d'Arenys de Munt, Josep Maria Valls, i l'exalumna Maria Santanac. A la sala d'activitat precisament perquè al final la generositat de l'Enrique m'ho va permetre. La ballada va estar amenitzada pel violinista Joan Torrentó, professor de l'Escola de Música. Entre els presents hi va haver la Montserrat Lluís, vídua de l'Enric Camón, qui va rebre un obsequi i també va ser l'encarregada de destapar la placa commemorativa i plantar una olivera en record de l'acte. Ben segur que ell hagués dit que no s'ho mereixia, això estic segura, i que ell diria que en lloc d'ell s'ho mereix d'altres persones que estan treballant tant o més que ells, que han treballat tant o més que ells, o que ben treballat ja no estan aquí i s'ho mereixen. Per tant, molt agraïda per endavant i agrair precisament a tots els parlaments i en aquest cas al director de l'aula d'adults que s'ha mogut moltíssim per fer tota la feina que avui també amb l'Ajuntament han pogut realitzar. El nom feia molt temps que estava sobre la taula i, com bé dius, un acte de justícia i que veient Can Borrell ple, que fins i tot hi ha hagut gent darrere el que era la taula principal, gent també a l'entrada de la sala, ple de gom a gom, ara aquí en el Sant Martí també, per tant, com bé dius, un acte de justícia i molt reconegut.